Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, després de repassar l'actualitat informativa del matí, obrim la segona part del programa del Bon Dia Tarragona en format d'entrevista. Avui, per parlar de museus, és una setmana important pels museus. El dia 18 és el Dia Internacional dels Museus i aquest proper dissabte, el dia 14, doncs se celebrarà la Nit dels Museus a tot el país i aquí a Tarragona, com sempre, amb activitats coordinades entre els diferents equipaments museístics de la ciutat. Avui ens acompanya la directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i també, d'alguna manera avui, en aquesta entrevista, portaveu de tots els equipaments museístics de la ciutat. Mònica Borrell. Mònica, molt bon dia. Hola, bon dia. Com cada any, i ja fa una bona colla d'anys, organitzeu activitats coordinades enguany amb una nova edició d'aquest viatge a la constel·lació dels museus, no? Explica'ns una mica en què consisteix aquesta iniciativa. Doncs, com bé dius, enguany fem la 8a edició de la Constel·lació Museus, que jo crec que és una iniciativa única a Catalunya, a casa nostra, perquè sí que la Nit dels Museus ja des de fa uns anys diguem-ne coincideix l'activitat dels diferents museus, però que una ciutat, tots els seus centres organitzin una activitat, una acció conjunta sota sempre el lema aquest el lema anual de la Nit dels Museus, la veritat és que és únic. Recordem qui participa i com es pot participar en aquesta activitat. La Constel·lació Museus és un itinerari que té com a fil conductor, com deia, el lema de l'ICOM, enguany és el poder dels museus, i el poder en tant que, bueno, institucions que, diguem-ne, preservem la memòria, però també tenim una voluntat d'impacte en el present. Amb aquest lema és una visita, és un recorregut que enllaça a 8 equipaments i que es pot fer tant de forma guiada com de forma autònoma. En principi, jo crec que un dels atractius de la Constel·lació Museus és que aquesta visita la podem fer amb el trenet turístic, que això, clar, dona cohesió, dona allò, l'avantatge de fer-ho acompanyat i guiat, i a més és més còmode anar passejant per la ciutat amb el trenet. Aquesta nit participem al Museu Bíblic, al Museu Diocesà, vaig fent per ordre, vaig baixant de dalt a baix, al Museu d'Art Modern, al Centre d'Art, al Mèdul, Caixa Fòrum, al Museu del Port i al Museu Arqueològic, amb la ubicació que tenim ara a Tinglado. I jo diria que no em deixo ningú pel camí. Bueno, i el Museu d'Història de la Ciutat. Ai, perdona, i el Museu d'Història de la Ciutat, exacte. Aquests són els 8 equipaments museístics. Aquesta és una activitat que es fa la tarda i la nit del dissabte, d'aquest 14 de maig, amb diferents horaris, m'imagino, i amb diferents possibilitats. Sí. I cal apuntar-se, m'imagino, també prèviament, no? Hi ha 4 torns d'aquest itinerari amb el trenet turístic. Comencem a la tarda i acabem de cara al vespre. Aquí és imprescindible inscriure's i córrer una mica, perquè tradicionalment cada any s'ocupa bastant aviat. Però també el que hem previst és que aquesta visita, perquè al final cada museu tria una peça, i de les 8 peces fem un discurs sobre el poder. Llavors, també es podrà fer de forma autònoma. Hi haurà un element escrit per poder fer aquest seguiment, i com vam incloure ja en tot aquest moment, aquesta etapa d'aquests 2 anys de pandèmia, també hi haurà un recurs digital per anar resseguint i per anar identificant aquestes peces. Què suposa aquesta col·laboració entre els museus de la ciutat, que en fi no és d'ara, insistim, perquè ja ho dèiem al principi, que això ja forma part de la tradició, però què suposa per vostè i per la resta de persones que gestionen els museus de la ciutat poder coordinar aquesta activitat? Home, jo crec que és molt important, i de fet ja fa 3 o 4 anys, el tema de la pandèmia ens distorsiona una mica el calendari, però a la tardor vam incloure, no sé si aportem 2 edicions, del Misteri als Museus, també, que és una iniciativa, és una activitat conjunta, coorganitzada, amb continguts compartits. Jo crec que això és molt important, perquè el dia a dia ens porta que cadascú tinguem els nostres requeriments, no? Els nostres imperatius, i a més som centres molt, molt diferents. Però tenir 2 motius per trobar-nos és un motiu per treballar conjuntament, buscar aquestes oportunitats, a veure les col·leccions, la nostra activitat d'una manera més global. I després, com a ciutat, jo crec que és molt important, perquè també de cara
al ciutadà de Tarragona, però també de cara enfora, es dona com una visió més global, més forta de la ciutat a través del patrimoni dels museus, dels centres d'art. El viatge a la Constel·lació Museu és la gran activitat coordinada de tots els museus de la ciutat de Tarragona, però després cadascú mantindrà la jornada de portes obertes, perquè això també forma part d'una tradició de la nit dels museus. No? I, per tant, horari ininterromput en el cas del Museu Nacional Arqueològic? Sí. En el nostre cas sí que farem la parada del migdia, però després a partir de les 6 ja tindrem activitat continuada. Fins a les 12. Fins a les 12. Tots tancarem a les 12. Hi ha activitats específiques, concretes, sí. o no? Sí, llavors el que aprofitem és aquella tarda, ja fa uns anys també, que amb el Museu del Port fem la petita nit dels museus. La nit dels museus... Bueno, ara les edats, les franges d'edats, les activitats familiars, això ha canviat una mica, però la idea és a la tarda fem una franja cap a les 7 més infantil i una altra franja a les 9, de 9 a 11, per famílies, però ja per a unes edats una mica més grans, i coordinem activitats amb el port, amb contacontes, amb tallers, amb visites dinamitzades, i això sí que us recomanaria entrar a les pàgines web, mirar el detall de l'activitat, dels horaris, però també és una mica perquè tothom s'afegeixi en aquesta festa. I la veritat és que els últims anys que hem fet la petita nit amb el Museu del Port és una tarda també de molt de moviment, de molta activitat, i és una mica és la festa dels museus. Cal inscriure-s'hi també, sí, millor, exacte, a qualsevol activitat, sí, no? Perquè sí. Si no, la podem trobar plena. Exacte, és gratuït, en el cas de la petita nit és gratuït, però cal inscriure's. Sí, perquè recordem que el Museu Nacional Arqueològic ja des de fa 3 anys està al Tinglado 4, exacte, al costat del Museu del Port. El 18 de maig, que és el Dia dels Museus, també és jornada de portes obertes? Sí, és el que oficialment fem, la jornada de portes obertes, però com bé deies, des del dissabte i, per exemple, el Museu del Port ja comença el divendres, cada centre farà activitats, i la veritat és que hi havia propostes molt interessants en cada un dels casos, i això sí que us recomanaria a la nit dels museus i activitats al Museu d'Art, amb performance, també el Mèdul, feien tots d'alguna manera complementem, i cada vegada més en formats diferents. Sí, perquè siguin complementaris i que per arribar a tots els públics. Exacte. Mònica Borrell l'altre dia feia precisament de portaveu de tots els equipaments en una roda de premsa, així que el millor és entrar a internet, consultar i gaudir, deixar-se anar, no? La tarda i la nit de dissabte pels diferents museus de la ciutat. Però ara que citava la petita nit dels museus en col·laboració amb el Museu del Port, estava pensant que, clar, provisionalment el Museu Nacional i l'exposició Tàrraco, l'exposició temporal, estan al Tinglado 4, i m'ha vingut al cap la pregunta, i l'any que ve encara hi seran allà? L'any que ve encara serem allà. Sí. Confiem que és a dir, que encara podran fer la col·laboració amb el Museu del Port. Sí. Encara ens queda aquest curs vinent, aquest curs escolar vinent, segur que el fem al Tinglado. Espero que l'any que ve sigui el del canvi. Però també és veritat que ens vam traslladar molt ràpid al Tinglado, perquè vam tancar per Setmana Santa, un abril, i el juny, just abans dels Jocs Mediterranis, estàvem al Tinglado. La reobertura al museu no és tan ràpida, és una mica més complexa. Clar. Les obres són més complexes. Estem parlant de les obres del Museu Nacional Arqueològic de la Plaça del Rei, el que tothom té, per dir-ho d'alguna manera, clar, al cap, no? Com estan anant les obres? Més o menys segons el previst, amb retards, no? Anem una mica de retard, però jo crec que tractant-se del projecte que es tracta, que hi ha hagut i hi ha encara, hi ha pendent obra civil d'arranjament, no? De condicionament de l'edifici, però també tot el projecte de renovació de la museografia, amb el fet també que estem aprofitant i a temes de restauració de col·leccions, i de, no de col·leccions menors, ja vam començar, perquè el 18, entre el 17 i el 18 ja vam fer, per exemple, un dels cuirassats, i tenim estàtues de grans dimensions, però ara també hem d'entomar mosaics. Ara hem finalitzat ja la penúltima etapa del sostre dels Munts, un sostre que es va excavar a la Vila dels Munts i que s'incorporarà a l'exposició. O sigui que també ens serveix perquè hi ha molta feina portes endins, de documentació, de recerca fins i tot, i també de restauració, que són temps que no els estem perdent, sinó al revés. Estem treballant també amb més garanties. El Museu a la Plaça del Rei, però, creu, està convençuda de que podrà reobrir la segona part del 2023?
D'estar convençuda... No, sí que estem treballant... La idea és aquesta, estem no? Estem treballant per aviam si a finals del 2023 podem obrir. Mm. Com serà? Com ens ho podria explicar d'una manera sintètica? Com ens podem imaginar el nou Museu de Nacional Arqueològic? Home, jo crec que... Aviam, jo crec que serà un museu una mica amb l'esperit aquest del Tinglado, que ens ho reconeixeu, ens ho aneu dient la gent que ens visiteu, que ha estat com un revulsiu, no? Una mica de reconèixer la col·lecció, reconèixer Tàrraco, però veure-ho d'una manera diferent. Jo hi estem treballant perquè la nova exposició al museu tingui aquest aire. És a dir, tenim una col·lecció que, tot i que hi ha novetats, per exemple, allò del sostre dels munts, per exemple, alguns elements a nivell d'epigrafia, algunes peces que no s'havien exposat fins ara, algun element pictòric que recuperem, etc. Però el que volem és que sigui un museu entenedor, un museu amable i un museu que permeti doncs, fer un recorregut des d'època ibèrica fins a Visigoda i que dialogui amb tot el que és el patrimoni mundial de Tàrraco, des de doncs, Altafulla fins a Sencelles, amb tot el conjunt de la ciutat. Mm-hmm. Marcarà un abans i un després? Jo, aviam, no sé si... No s'ho planteja amb aquesta grandiloquència. No, exacte. Però sí que ho serà en el sentit de que hi haurà un canvi en el llenguatge i en el discurs expositiu. I després també el volem acompanyar d'una programació diferent, d'una mm-hmm. programació que ja hem començat a treballar per les escoles diferent i després també amb el que seria programació, sigui doncs, a nivell d'activitats, de xerrades, etc. Diguem-ne, aprofitar tot el bagatge del museu per anar avançant i anar reordenant i també anar modificant, perquè no només aquests 2 anys de pandèmia que han estat per una banda molt crítics, també ens han empès a fer coses que fins aquell moment potser teníem al cap, però que no havíem executat. Uh-huh. Jo crec que el nou museu també ha de ser una mica el revulsiu per parlar amb la ciutat, sobretot amb la ciutat, d'una manera diferent. Quin balanç fa ara que pràcticament porten 4 anys al Tinglado? 4? Quin balanç fa? Quina valoració fa? Tenint en compte, és veritat, que hem viscut 2 anys molt especials de la pandèmia. Sí. Però deixant al marge la pandèmia, n'estan contentes, satisfetes de com ha anat tot plegat? Home, jo crec que el fet d'haver comptat amb la col·laboració del port per disposar d'aquest espai ha estat clau. Perquè, primer, són projectes llargs, de seguida passa un any, de seguida passa un exercici administratiu, i el museu havia d'estar obert. D'altra banda, per nosaltres ara és una plataforma, és un exercici, és un laboratori. Estem aprofitant, estem fent activitats noves, estem, com comentava, no?, replantejant el projecte educatiu, però no en abstracte, sinó que estem fent tastets, estem fent proves, estem treballant amb el context de l'exposició del Tinglado. El que és veritat és que el recorregut de la Tàrraco romana som els que ara estem dins la ciutat de Tarragona, perquè el conjunt del patrimoni mundial és més ampli, abasta 4 municipis, sí que en aquest circuit, doncs, per exemple, d'un matí d'una escola, estem lluny. Clar. I això... Doncs, això ho han notat en visites, no? Sí, en visites ho hem notat, però no amb la qualitat de les visites o amb la valoració dels serveis. Mm-hmm. Per anar acabant, Mònica Borrell, li pregunto per 2 monuments que són gestionats pel Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i, per tant, pel Departament de Cultura de la Generalitat. Un és el de la Torre dels Escipions, que va patir aquest llamp, aquesta fissura, que la qualificaria de greu? Bueno, aviam, de greu, perquè tot el que malmeti un patrimoni mundial, qualsevol patrimoni, és greu, perquè implica haver-hi d'intervenir. Uh-huh. I això no és l'òptim. Però no és greu en el sentit de que no patim per l'estabilitat de la torre. I jo crec que en uns mesos la recuperarem amb un aspecte similar al que tenia doncs, ara fa un mes. Què cal fer-hi? Aviam, primer hem d'acabar. Aviam, ara el que hem fet fins ara és uh-huh. aquells elements que amb una primera inspecció intensiva, però una primera inspecció vam veure que ens generava algun dubte a nivell de seguretat de visitants, ho hem enretirat. Un era un dels carreus superiors. Hi ha 3 filades que s'han desplaçat una mica, però sí que la superior, un carreu superior, aquest s'havia desplaçat, aquest l'hem tret, i aquesta fissura, de fet, el que més ha patit és la restauració que es va fer el 2012, que precisament era el material més feble
i per on va sortir el llamp. Llavors, això acabarem de sanejar-ho, això ho hem de fer aquesta setmana. Mentre hem fet aquesta feina, ara hi ha una tanca que protegeix, més que res perquè ningú se'l... per si de cas, per prevenir algun... el risc de que hi hagi algun vianant que passi. I ara el que sí que ja encarregarem, que esperem aquesta setmana tenim una reunió, podem carregar un projecte ja per arranjar aquestes afectacions. I aquí ens dirà exactament com hem d'actuar. Per a llamps, doncs, bueno, ara ja hem tingut una afectació que no és l'habitual, però és veritat que passa, doncs bueno, aquest estudi ens dirà si val la pena, si és la manera a través d'un paradigma, si hi ha altres maneres de solucionar aquests blocs a dalt, si cal recol·locar-ho i com recol·locar-ho, i després també treballar amb restauradors per veure l'aspecte final, com acabem de donar-li un aspecte respectuós amb el que era el monument. És una intervenció que té un cost, clar. Sí, i es pot assumir. Oh, i tant. Bueno, no és que es pugui, és que s'ha d'assumir, no? S'ha d'assumir. No, jo crec que no és el problema. La qüestió és que això requereix un temps. Necessitem fer aquest encàrrec primer de fer aquest estudi, fer un projecte executiu. Aquí sí que ens sortirà una valoració econòmica que en aquest moment sóc incapaç de dir. I després ja adjudicar les obres i executar, però també hem de coordinar-nos, ha de passar per la Comissió de Patrimoni. O sigui, encara estarem uns quants mesos. Però l'objectiu és que el monument es pugui tornar a veure com el vèiem fins fa poques setmanes. I de fet, jo confio que la setmana que ve, no dic al llarg d'aquesta setmana perquè dependrà una mica, però la setmana que ve pugueu acostar-vos-hi ja, vull dir, treure les tanques. I la veritat és que qui no l'hagi vist, per exemple, el desplaçament de dalt ni l'apreciarà i sí que veurà doncs, aquesta fissura central, però... Ja està. Acabo. Necròpolis. L'any que ve farà 100 anys de l'inici de les excavacions a la necròpolis paleocristiana. Ens ho recordava la setmana passada Magí Seritjol en aquest programa, ja avançant el Tàrrega Viva de l'any que ve. No, i el Magí ja ens va comentar que... Alguna cosa... Ja ho tenia. Alguna cosa hauran de fer, no? Sí. Bueno, de fet, ja estem fent coses. Sí que és veritat que està bé celebrar efemèrides perquè en el fons ens obliga, no? És una manera de celebrar. I també és una manera de posar sobre la taula. De posar-se les piles, està bé, fins i tot diria, no? Aviam, amb la necròpolis, i de fet hem parlat amb el Magí, ens va manifestar el seu interès a poder agafar doncs, aquest fet. El Magí sempre ens sorprèn, Tàrrega Viva sempre ens sorprèn perquè li dona una giragonsa en el tema i ens sorprèn, però sí que compti amb nosaltres, però de totes maneres a la necròpolis no parem, hem anat introduint elements d'interpretació, l'últim va ser l'audioguia, també amb millores amb accessibilitat, per exemple amb l'Associació Cultural Sant Fructuós cada any alguna activitat que vol dir doncs, algun element de reinterpretació, de divulgació anem fent, també per Tàrrega Viva aquest any ho incorporaran, i després nosaltres a nivell patrimonial jo crec que el més important i el que és bàsic i bueno, molt, molt més important que la celebració del centenari és que estem treballant amb el Ministeri per avançar en projectes de restauració del conjunt. Ara estem molt focalitzats amb l'edifici, amb tot el que és cobertes d'edifici, la coberta del jaciment, que és l'operantori, però això està dins un marc... És a dir, aquesta seria la prioritat per intervenir, en la coberta. Sí, amb les cobertes. En les cobertes de... Tant del jaciment com de l'edifici, perquè feta la protecció de la coberta, assegurat això, després ja vas baixant, per dir-ho d'una manera... Però jo crec que aquest és lo bàsic i lo important, i la gran notícia del centenari seria doncs, això, que tenim el projecte global encarrilat. S'està treballant en el projecte. Sí, el projecte ja s'està... S'està redactant. Estan encarregats, s'estan redactant i estem treballant amb el Ministeri. Sí, perquè recordem una vegada més que el Ministeri és el propietari de la necròpolis, com de fet de tots els monuments que depenen del Museu Nacional Arqueològic. No, només de l'edifici de la plaça del Rei, de la necròpolis i de l'edifici on tenim les oficines, que és el mateix. La resta està ja traspassat tant la titularitat com la gestió, la Generalitat. Aquest és un dels detalls de vegades de l'embolic que suposa aquesta gestió compartida, no?, entre l'Estat i la Generalitat. En fi, doncs ens quedem amb aquest apunt sobre la necròpolis, recordant això, l'aniversari de l'any que ve, ja n'hi haurà temps de parlar i de recordar aquest centenari de l'inici de les excavacions de la necròpolis. Però avui, bàsicament, també havíem convidat a Mònica Borrell per recordar que tenim
la Nit dels Museus a punt el proper dissabte i que hi participarà, a part del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, altres 7 equipaments museístics de la ciutat en aquest viatge a la constel·lació museu. Mònica Borrell, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa una vegada més i que vagi molt bé la nit i el Dia dels Museus. Molt bé, gràcies a vosaltres en nom de tots. Gràcies a Mònica Borrell, la directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Aquest matí la convidada al Bon Dia Tarragona.